Vols estudiar educació infantil i no saps on? Comenius Centre Educatiu és el lloc indicat. És un centre pioner en València. L'oportunitat de poder fer les activitats amb els xiquets d'infantil és molt bona perquè així pots practicar en ells. Les millors instal·lacions i la millor experiència professional. Aquest cicle pugues treballar amb xiquets de 0 a 6 anys, tant en escoles infantils com també en el sector de l'assistència social o com a animador infantil. Les activitats pertinents que fem així a classe, que va ajudar-nos per a posar uns objectius d'uns temes concrets, com per exemple l'oest, el circo, la prehistòria i coses així. No oblidar-nos que els alumnes poden realitzar l'FP Dual i l'FST a l'estranger. Les activitats que vaig fer a Dual van ser moltíssimes. Vaig fer el contacontes que utilitzaven així al Comenius, un labbook, diferents activitats de psicomotricitat. Ja saps, tria Comenius.